Bon dia a tots, aquí un nou gameplay d'un nou joc que he trobat per internet, sí, se diu Antonis Game, vull dir, no en tinc ni idea de què va, m'han comentat per allà, en el meu canal de MJ Granyeta, vos ho recomano, és dels millors, per als qui no s'han subscrit i ja sabeu. Bé, jo estic aquí amb els nous companyeros que he fet avui, Hola. Ei, si els diuen Marc i Toni, crec. Clavat. exacte. Vale. Sí, mos he trobat pel carrer i he dit, vinga, farem un gameplay. Bé, a lo que anàvem. Bé. Primera impressió està bé. Vull dir, Sí. veig aquí que hi ha crèdits, opcions, que... Però és que ja està obsolet. No, vés a jugar. Tu l'has jugat. Pero el mar cae. 50 euros. No hay para mal. Ei, hola Toni! Escolta, que tenc que anem a segrestar i tal, que fins no me donen els 50 euros que me deus, pues que no te vas a veure. Ah, per cert, mentrestant està tancant el manicomi abandonat de Sant Helena. Gràcies, adéu.